Benvingudes, benvinguts, dones i homes de compromís, valentes i valents, que heu vingut del nord, del sud del país, amb un calor que va de les pedres, però així estem units per a celebrar els 2 anys del canvi al País Valencià. Un canvi liderat per les persones, per la ciutadania, que amb valentia i amb un alè d'esperança van fer fora un règim corrupte i incompetent de les institucions. 2 anys des que Compromís ens van posar al capdavant dels governs del canvi. 2 anys de polítiques valentes al Consell, a les Corts, als ajuntaments, per millorar la vida de la gent, per defensar els interessos dels valencians i de les valencianes. I ho fem també al Congrés, al Senat, a Europa, allà on estem, allà on hem arribat, allí estem defensant millorar la vida de les persones. Perquè, com diu la nostra cançó, som la veu de tanta gent que lluita infatigablement per un present de benestar, per un futur de qualitat, per una sanitat pública, per una educació pública, per una economia pel bé comú i no pels interessos d'uns poquets poderosos, un desenvolupament sostenible per recuperar la dignitat de les institucions, per recuperar la dignitat com a poble, l'orgull de ser valencians i valencianes. Ja ningú ens ha de fer baixar la cara, ja no hem de patir vergonya, perquè són un poble de persones valentes, i així n'hi ha un equip de persones valentes. Totes i tots vosaltres, persones valentes, que continuem treballant dia a dia. Que ens estem deixant la pell per transformar totes aquestes esperances del canvi de fa 2 anys en realitat. Perquè ja res ens pararà i tot serà possible. I això és el que reflecteix aquest vídeo que hem fet per al compliment d'aquests 2 anys. Moltíssimes gràcies, valentes i valents! Massa temps atrapats. Massa. Sense trobar una eixida. Sense saber com rebel·lar-se. I quan ho creies tot perdut. Un alè de valentia t'impulsa. T'obri els ulls. Et dona esperança. Esperança de saber que seguint units i sabent on volem arribar. Res no ens pararà i tot serà possible. Coneixem el camí i tenim la valentia per seguir avançant. Junts som l'exèrcit guanyador d'una causa invencible. Per a un futur que aconseguim amb persones valentes com tu. Com tu. Yeah!
dia. No sé si se sent o no. Sí, se sent. Estic una mica fotut de veu. Jo volia en primer lloc saludar-vos com a alcalde. En primer lloc els que heu vingut de fora, perquè és important, vos vull agrair la vostra presència i vos vull saludar com a alcalde, per suposat també a tots els de València. Bé, avui celebrem la festa de compromís, el resultat electoral de fa 2 anys. Jo crec que tots estarem d'acord que va ser el gran canvi polític el que es va produir en aquelles eleccions municipals i autonòmiques. Ara, per dir-ho d'alguna manera, estem en un interregne. Allò que és nou no ha acabat del tot de néixer i allò que és vell no ha acabat del tot de morir, sobretot si pensem en paràmetres estatals. Però la història no està escrita. Cada dia l'anem escrivint. Però hi ha alguns elements que sí que podem afirmar ja com a clars. La primera, el bipartidisme ha mort no només en Espanya, sinó també en tota Europa. Per tant, aquells que prediquen o predicaven fins fa poc en determinades primàries tornar al passat, que sàpiguen que el passat no torna. La segona és que en aquestes noves coordenades de no bipartidista, la gent d'esquerres, nacionalista, verda, tenim l'obligació de negociar, d'establir acords amb les forces polítiques més properes. Per això, en València, però es fa també a tots els nivells, cuidem i protegim el nostre pacte de la nau. L'alternativa a aquest pacte és clara, no n'hi ha una altra, el retorn de la dreta. Per això, nosaltres sempre estem treballant en aquesta direcció. La globalització, la política neoliberal del Partit Popular ha deixat en la cuneta a percentatges molt elevats de la nostra societat. Totes les enquestes ho afirmen. Prop de la tercera part de la societat valenciana es troba en una situació d'emergència social. Per això, i en primer lloc, pensem que cal invertir en polítiques socials, en menjadors escolars, en lloguer de vivenda, en ajuda al pagament de llum i electricitat, i un llarg etcètera, entre el qual volem dir la necessitat d'empadronar aquelles persones que no tenen casa i viuen en el carrer com hem començat a fer. Totes les ciutats modernes del món aposten per una mobilitat més sostenible. Des de Nova York a Londres, des d'Amsterdam a Sevilla, aquesta és una tendència generalitzada que du a augmentar el caminar, a augmentar anar en bicicleta, prioritzar i potenciar el transport públic front al cotxe privat. Aquesta és la nostra política també en València. Per això entendreu els motius de fer l'anell ciclista, de peatonalitzar zones del centre històric, de suprimir l'aparcament en carril bus, de demanar la posada en marxa de la línia de metro T2. La gent vol participar en la presa de decisions i està en el seu dret. Per això hem dedicat una part important del pressupost municipal d'inversions a la votació popular, a que ho decidisca la gent, tant en el pressupost d'inversions com en els altres. Per això, per exemple, estem plantejant un urbanisme, en alguns barris ja, amb processos participatius, com és el cas de Benimaclet, com és el cas del Cabanyal, com és el cas de Nazaret. La gent té dret a participar i hem d'estimular, per tant, la participació. I volia afirmar una cosa que em sembla important. No és veritat allò que pensa molta gent. La dreta gestiona millor econòmicament. Bueno, alguna cosa sí que la gestiona millor. La seu negoci particular, el negoci del seu partit,
ho gestionen tan bé que acaben moltes vegades en els tribunals, com sabeu molt bé. Dos anys, quan votàvem tots, ja tenia una lumbàgia que no podia votar. I ara, als dos anys, tinc un mal de coll que no puc continuar. Deia, acabe. Els canvis en els ajuntaments i en la Generalitat ha estat un fenomen polític més important dels últims 20 anys. Necessitem que aquests canvis s'expandisquen a nivell estatal per a poder avançar i per a poder concloure la feina. Res més i moltes gràcies. Molt bon dia. La veritat és que dona molt de gust estar ací dalt. Hi ha moltíssima gent, som moltíssima gent, molts més segur dels que ells volen i diuen, com deia la cançó, i per tant això també és un motiu d'alegria. Per mi, a més de ser un motiu d'alegria estar ací, també és un motiu d'orgull, i ho vull dir. I quan parlem de la valentia que ha caracteritzat la tasca d'estos dos anys de govern en els ajuntaments, en la Generalitat, en altres institucions, crec que també hauríem de ser justos i recordar que aquesta valentia és la continuïtat del que ha sigut durant moltíssims anys abans de lluita en l'oposició de moltíssima gent que ara igual no està en les institucions, però que ja va marcar el camí d'esta lluita i d'esta valentia que ara estem concretant en les institucions. Crec que ells també han de tindre una referència d'eixa valentia perquè han sigut moltes persones i moltes lluites. Crec que hem d'estar orgullosos de tot el que hem fet i del que estem fent, i jo també us vull dir una cosa que crec que és important destacar. Ara que molts projectes polítics s'estan desmoronant davant dels nostres ulls, crec que nosaltres també hem de dir amb orgull i amb un somriure, però també amb orgull, que abans que ningú, nosaltres ja ens en vàrem adonar de que els projectes polítics no havien de ser projectes ideològics tancats, sinó que podien ser programes amb la gent oberts i plurals que realment podien ser molt més útils, i per això també crec que nosaltres ara estem governant. Mireu, vull fer-vos un parell de reflexions només sobre la transversalitat de les polítiques verdes, i hem de tindre en compte que així hem tingut al front de les polítiques verdes a gent tan potent com González Pons i com Isabel Bonig. Per això nosaltres ara encara estem desenrunant molta de la feina que ens van fer o de la feina que ens van desfer durant tot aquest temps. No només estem treballant en positiu, sinó que mentre amb una mà treballant, amb l'altra hem de desenrunar tota la cosa que vam fer. Però també ara nosaltres estem així celebrant dos anys de governs i ells estan rodejats per la policia, perseguits per la justícia i molts d'ells fins i tot en les presons. Qui ens anava a dir a nosaltres i a ells que ens trobaríem així dos anys després? La valentia que d'alguna manera ens ha caracteritzat durant tot aquest temps i que diguem que és el cognom d'esta festa que estem fent no és només que una ferramenta de rebel·lia, perquè nosaltres el que hem vingut de les institucions realment és a rebel·lar-nos, i això és el que estem fent. Estem tocant el nervi de tots uns poders establerts que durant anys i anys han estat visquent del xollo del Partit Popular i que ara se n'adonen que això se'ls està acabant. Això és el que nosaltres estem representant en favor de les persones i de la gent. I per això, des del poder, des dels poderosos, que estan disposats a acceptar que poden perdre el govern, però mai estan disposats a acceptar que també poden perdre el poder, estan tan nerviosos i estan tan molestos amb nosaltres. Perquè a nosaltres la rebel·lia aquesta de la que parlem vol dir això, vol dir que no ens conformem en vindre a governar el que hi ha,
sinó que venim a fer-nos amb el poder per canviar el que hi ha a favor de les persones, a favor del planeta, a favor del territori, perquè les polítiques a favor del planeta, a favor del territori i a favor de les persones són les que realment són vectors de canvi cap a un model econòmic nou, un model productiu nou i un model de vida nou. Això és el que hem d'entendre. I mireu, hi ha una qüestió que s'està repetint molt durant tots aquests dies, durant totes aquestes setmanes, quan se'ns retreu determinats comportaments. La democràcia no és consens. La democràcia és participació, transparència i sumar a la majoria al voltant dels projectes, respectant i tenint en compte i posant en valor tots els interessos particulars, però sabem que per damunt dels interessos particulars estan els interessos generals. I això és el que nosaltres hem de vindre a defendre cada dia i és el que estem fent. I això no és fàcil. Ho sabeu, tot el que sabem, el que estem fent, sabeu el que estem treballant des de les institucions i el que estem treballant amb tota la gent que està darrere dels que estem en les institucions. Ho sabem el que ens estan costant les coses en educació, en nou model econòmic, en tot el que fa referència a la corrupció i a la transparència, en la dependència i en el rescat de les persones, però també en moltíssimes polítiques verdes que estan d'alguna manera tocant nervi en quant al que és la gestió de tots els últims anys i aquests grans poders que jo us deia. Ho estem fent revertint la gestió de l'aigua cap a un control més públic. Ho estem fent convertint la gestió dels boscos no en un negoci de la fusta, sinó en un valor de la sostenibilitat. Ho estem fent en la gestió dels residus, separant, anant cap a una gestió molt més sostenible, cap a la separació en origen, cap als ecoparcs, cap al sistema de devolució i retorn, com a manera de salvar els nostres mars i els nostres oceans de l'allau de plàstic. Tot això és el que estem fent i és el que hem de continuar fent. No podem deixar d'estar en contacte amb la gent, de continuar treballant amb la gent, perquè la nostra gent és la que, si aconseguim empoderar-la, ens empoderem nosaltres. I com deia Raimon, qui ha tastat la llibertat té més força per viure, i qui ha tastat els seus drets i el compliment dels seus drets, que els seus drets passen del paper a la realitat, també té molta més força per viure, per lluitar i per treballar. Si aconseguim això, millorarem el resultat en 2019, farem a Mònica presidenta de la Generalitat i des de les institucions, colze a colze amb la gent, anirem augmentant la rebel·lia, anirem estenent la rebel·lia i acabarem fent el país i el planeta i el rescat de la gent que volem. Moltíssimes gràcies, seguirem. Us deixo amb el gran Joan Baldoví. Fagots. Fa goig veure esta festa. Gràcies. Dic que fa goig veure esta festa de somriures i em deixareu començar per una ocurrència d'Enric Nondeveu, que diu que sou capaços de vindre i estar al sol, però nosaltres estem al sol i alguns ja estan en l'ombra. Gràcies a totes les entitats i tots els partits que heu volgut compartir amb nosaltres este dia. Gràcies perquè el que estem fent així al País Valencià és una referència en tot l'estat espanyol. La lleialtat, el saber fer, aquesta manera de fer les coses així, a València, per primera vegada allà a Madrid, jo puc dir en orgull que el meu govern treballa bé i fa millor les coses que els anteriors governs. Mireu, quants de vosaltres no m'heu dit quan m'heu vist per ahir? Baldo, pega-li canya a Rajoy. Quanta gent no m'ha dit aquesta frase? És una frase que segueixen diguem-me-la. I sabeu què? Jo voldria que la canya me la pegaren a mi. Jo voldria estar en el lloc de Rajoy. Jo voldria que la canya me la pegaren a mi. Perquè... I
I ho dic, ho explique, per què? Mireu, pegar canya és lo fàcil. Lo difícil és lo que fan aquestes persones. Lo que fan aquestes persones, lo que fan cada una de les regidores, de les alcaldesses, dels alcaldes i de les alcaldesses dels nostres pobles. Això és lo difícil. Lo fàcil és pegar canya. Des que de tots els que estem ací dalt, sóc l'únic que està en l'oposició. I no m'agrada. Jo faig propostes i propostes, compromís del grup, el grup de compromís fent propostes i totes s'estrellen contra un mur. En la passada legislatura contra la majoria absoluta i en esta contra aquest pacte entre Ciutadans i el Partit Popular. Per tant, l'únic que puc fer, l'únic que podem fer el grup de compromís, la diputada i els tres diputats, és pegar canya. En canvi, vosaltres, tots vosaltres, feu lleis, feu ordres, preneu acords, feu resolucions que canvien la vida de les persones, que milloren la vida de les persones cada dia, que milloren la vida del nostre país cada dia, que fan que cada dia els valencians tinguin un poquet més de benestar. Per això jo de major vull ser com vosaltres. Jo també vull manar allà. I els molesta, i bramen, i van als tribunals, i no en tenen mai prou, perquè no se ho esperaven. Ho ha dit Ribó. Estem fent-ho millor que ells. Ho sabem fer millor que ells, de prou, de llarg. Ho fem millor que ells. Estem governant bé. Jo, esta setmana, vull destacar, i voldria que li pegareu dos forts aplaudiments, a dues persones que estan a ser dalt, que ho han passat especialment mal. Vull que li donem un fort aplaudiment a Vicent Marçà, un tio corajut i valent. I sense parar d'aplaudir, també un fort aplaudiment a Mònica, que ha passat també una setmana molt dura. Jo de major vull ser com vosaltres. Vull ser útil, vull prendre decisions, vull que tot allò que fem allà a Madrid tinga una ressonància en la meva gent, en el meu país. I acaba perquè el sol, encara que no és de justícia, però apreta. A mi m'agrada l'himne del Liverpool molt. És un himne molt bonic. I l'himne comença sempre per no caminaràs sol. No caminaràs mai sol, Vicent. No caminaràs mai sola, Mònica, Joan, Julià, Elena, Manolo, Rafael, no caminareu mai sols totes les alcaldesses, tots els alcaldes, tots els regidors, tots els consellers. No caminareu mai sols perquè darrere tindreu un exèrcit pacífic, de gent digna, de gent lliure, de gent honesta que treballa per aquest país, la gent de Compromís. Visca Compromís! Vosaltres, Mònica Oltra. Dones valentes de Compromís, homes valents de Compromís, bon dia! Benvinguts i benvingudes a València.
Hasta el sol ens està donant una treva. Mireu, gràcies. Gràcies per haver omplit este riu de taronja. Gràcies també als que ens acompanyeu, companys i companyes del Botànic, companys i companyes de Podemos i del PSPB-PSOE. Gràcies per estar ací, benvinguts. Mireu, ara fa un any i tres dies, se'n recordeu del 24 de maig? Va ser bonicó? A que sí? En aquella nit humida i calorosa en la que vam canviar este país. Pues jo vull dir-vos una cosa, el motor de canvi d'este país vau ser vosaltres. La valentia que ens va durar el canvi eren les vostres polítiques, les vostres propostes, la vostra lluita al carrer i a les institucions, a vegades com a oposició, a vegades en els governs. Vosaltres vau ser els agents del canvi i vau fer que milers i milers de persones apostaren per el canvi. Recordeu aquell 24M, recordeu com les ciutats, com la Generalitat va canviar per fi d'una època fosca a una època de claror i transparent. I Compromís va ser determinant en aquell canvi. I aquest canvi, no ho dubteu, no hauria sigut mai possible sense Compromís. Compromís va ser determinant en què es poguera fer el Botànic. Vam tenyir el Botànic de propostes, de discurs, d'imaginaris i de lluita que venia de molt enrere. Vam omplir el Botànic de valentia i vam dir, ens han posat ací per a canviar les polítiques, no per a gestionar les misèries d'altres. I ho vam fer contra viento i encuesta. Recordeu que ningú donava un duro per nosaltres, ni en el 2015 ni en el 2011, i li vam pegar la volta a aquelles realitats que alguns estaven construint. Recorreguérem este xicotet gran país, de dalt a baix, d'est a oest, i férem que molta gent se sumara a esta marea taronja. Treballàrem del canvi de valent, amb un lema, amb valentia, amb pocs recursos, és de veres, però amb moltes ganes, i els agents del canvi vau ser vosaltres. I vam poder posar en marxa un govern a la Generalitat Valenciana, un govern valencià nascut del diàleg, nascut de la diversitat i nascut del mestissatge, mestissatge que també pariren nosaltres, hasta el nom de les conselleries respon a este imaginari. I vam dir primer el què i després el qui, se'n recordeu? Nosaltres no anaven a posar el qui sense tindre ben amarrat el canvi polític que havia de traduir-se en un canvi radical de polítiques, que centraren les persones en el centre de la política. I per això el primer eix del Botànic és rescatar persones, un lema que era ben nostre, ho sabeu, i no vam renunciar fins que això no era la primera guia d'este nou govern en la Generalitat. Rescatar persones, les milers de persones que s'havien quedat tirades en esta gestió nefasta de la crisi, o millor dit, d'esta estafa que estava pensada per a desposseir a les classes populars i a les classes mitjanes i per a que uns pocs seguiren acumulant poder i capital. Però recordem el 2015. En 2015 al nostre país, ací, a la nostra terra, se practicava l'apartheid sanitari. Se'n recordeu? Les persones que s'havien anat del nostre país i portaven 90 dies fora, els nostres joves que estaven fugint d'aquest país, en tornar als 90 dies no tenien cobertura sanitària. Les persones que venien a aquest país a buscar una vida millor no tenien cobertura sanitària en 2015. Ui, tot el món al nostre país té dret a la salut, perquè la salut no coneix de color, ni de llengües, ni d'on ets benvingut. Va ser el primer decret llei que va aprovar este govern del Botànic i ben orgullosos que estem. En setembre de 2015 vam acabar amb l'apartheid sanitari i vam dir la sanitat és un dret, la salut és un dret i totes les persones han de tindre-lo. No li anem a mirar el carnet a la gent per a curar-la de les seues malalties. En 2015, en este país, la gent tenia que triar entre medicar-se o menjar. Érem la comunitat autònoma on més gent havia d'abandonar els seus tractaments mèdics. Recordeu, en 2015,
Avui ja ningú té que triar entre menjar o medicar-se. Avui se compensa i se copago farmacèutic injust el senyor Rajoy. Però hem d'anar més enllà, òbviament, i Baldo ho ha dit molt bé. A qui s'ha de fer fora és a Rajoy, perquè el que hem de derogar és aquest decret de misèria que imposa a la gent un copago farmacèutic, moltes voltes condenant-la a la misèria i a no poder seguir els tractaments. Però al nostre país això ja no passa. Més d'un milió de persones ja estan beneficiant-se de la compensació del copago farmacèutic. Persones majors que tenen una pensió baixa, persones amb discapacitat o xiquets i xiquetes que viuen en cases on no tenen prou diners ja se beneficien d'esta mesura. En 2015, se'n recordeu, quan dèiem la salut no és un negoci, la sanitat ha de ser pública i de gestió pública i abasta de que uns quants facin negoci a costa de la nostra salut. Avui ja s'està produint la reversió de l'àrea de la Ribera, que serà pública en 2018. I ho serà, que no ho dubte ningú. I darrere aniran la resta de departaments privatitzats, perquè nosaltres vam dir prou de fer negoci en la nostra salut. En 2015, 46.000 persones estaven en llista d'espera de dependència. 46.000 persones a les que s'havia ignorat i arraconat per part d'un govern indolent que havia deixat la dependència a la cua de les polítiques. Avui són 29.000 les que esperen. Hem posat a 25.000 persones dintre del sistema i quan acabi 2018 no tindrem llista d'espera a este ritme. Som, avui, la comunitat autònoma que els directors de serveis socials, un observatori independent, ha dit que som la tercera comunitat autònoma en Espanya que avança millor en polítiques de la dependència. En 2015, les persones amb diversitat funcional, amb discapacitat, tenien que pagar quan anaven als centres de dia o als centres ocupacionals. Molts d'ells no pogueren fer front a aquest pagament i tingueren que deixar-se els seus centres. Avui, en 2017, ja no se paguen els centres diurns de serveis socials i la gent ha tornat als centres. En 2015, a les persones majors que estan en residències, el Partit Popular els confiscava les pagues extraordinàries. Sí, senyor, els confiscava de les pagues extraordinàries. Després diuen que són gent d'ordre. A les persones majors, a les més vulnerables, els confiscaven les pagues extraordinàries. Avui, al nostre país, totes les persones majors que estan en residència li hem tornat les seues pagues extraordinàries i ja poden tornar a donar-li les estrenes en Nadal als seus nets. En 2015, companys i companyes, la situació de les dones que estaven en violència de gènere era desastrosa, desastrosa, abandonament total. Sabeu que en 2015, quan una dona era víctima de violència de gènere, el govern del Partit Popular, si era pobre i tenia deutes en la Seguretat Social o en Hisenda, no li pagava les ajudes? Sabeu que això passava en 2015? Avui, en 2017, qualsevol dona víctima de violència de gènere cobra les seues ajudes perquè ho són en la seva condició de víctima, tinga o no tinga deutes. Anem a ampliar recursos en Torrevieja, en València. Anem a passar de 36 infodones a 76 infodones. Això és gestió, això és protegir a les dones en situació de violència de gènere. Miren, estem també a punt d'ultimar el pacte valencià contra la violència de gènere. I també en aquest tema tornem a interpel·lar al govern d'Espanya. Senyora ministra, ni una menys, necessitem un pacte d'estat contra la violència de gènere. Ens estan matant. En 2015, companys i companyes, es va publicar la foto d'un xiquet ofegat en les costes del Mediterrani, la foto d'Ailan. Avui podem dir que vam ser la comunitat que va fer abans una xarxa de municipis
acollidors, que estàvem preparats i estem preparats per a rebre a 1.400 persones, que tenim una empresa que, a més, està disposada altruïstament a traslladar-los des dels camps de refugiats que estan. Avui podem dir que hem sigut el primer govern de la Unió Europea que ha visitat els camps de refugiats, de les persones que fugen de les bombes, de la guerra i del desastre. Mentrestant, el govern d'Espanya que fa? Mirar cap a un altre costat. Mentrestant, la Unió Europea que fa? Indolència i crueltat. Pues bé, podeu estar ben orgullosos. El govern valencià ha donat la talla i avui estem preparats per a que vinguin aquestes persones i puguem donar-los una abraçada i dir-los lo pitjor ja ha passat. En 2015, la xarxa de protecció dels nostres xiquets i xiquetes estava abandonada, sense directrius, sense prou recursos, sense control. Gràcies, Baldo. Sí que ha sigut una setmana difícil. Però miren, avui els xiquets estan protegits, avui els xiquets tenen veu, avui els xiquets tenen una Generalitat que els defensa i no els deixa abandonats a la seva sort. I aviso para navegantes, ja pot vindre el PP, ja pot vindre una congregació o 50, ja pot vindre el sum-sum corda. Mentre nosaltres estiguem ací, els nostres xiquets estaran protegits. En 2015, la pobresa s'havia instal·lat perillosament al nostre país. La pobresa estava portant-se per davant a moltes famílies, a molts xiquets, a molts homes i dones. Avui podem dir que les dades de 2016 diuen que al nostre país hem baixat un 6,9% el risc de pobresa, mentre al conjunt d'Espanya puja un 0,5%. Això és gestió amb els més vulnerables. Això és tindre en compte que el primer és rescatar persones i això és el resultat. Les xifres estan donant, encara hem de treballar molt, queda molt per fer i ahí està el projecte de llei de renda valenciana d'inclusió com a ferramenta potent per a lluitar contra l'empobriment de la nostra gent. En 2015, l'escola s'havia deixat de ser una eina d'igualtat per a formar en coneixements i en valors, però també per a que xiquets i xiquetes tingueren igualtat d'oportunitat. Havia deixat de ser una eina d'igualtat d'oportunitats i s'havia convertit en un instrument per a que aquells que no tenien mitjos estigueren en la ignorància, mentre que aquells que sí que tenien mitjans pogueren anar a educació d'èlit, primant els interessos particulars d'empreses privades, els negocis, sobre la igualtat d'oportunitats de xiquets i xiquetes. Una escola segregadora, una escola que tancava unitats públiques com el Cremona o el Martínez Valls, mentre augmentava concerts per a escoles privades augmentaren el seu negoci. Això, avui, ja no passa. Avui, en 2017, tenim igualtat d'oportunitats en l'escola, tenim una escola que reivindica l'escola pública i, a més, ara les famílies trien centre i no els centres a la família. Així és com tenia que haver sigut sempre. En 2015 es condenava a centenars de xiquets i xiquetes als barracons. Avui, en 2017, ja n'hi ha 30 obres en marxa i moltes més que anem a posar i la Unió Europea per primera volta sap que si n'hi ha un govern responsable que els diners de les escoles se les gasten les escoles i no se les furta pel seu partit. Avui estem fent possible la contractació de 4.000 professors i professores i mestres nous. Estem fent possible que l'escola pública tinga la dignitat que se li volia arrebatar durant els últims anys. Avui estem fent possible que l'ensenyament públic tinga igualtat d'oportunitats i siga una eina per a la igualtat d'oportunitats. I mireu, en 2015, mares i pares de xiquets, de famílies humils, se mossegaven les ungles quan arribava setembre perquè no podien comprar els llibres als seus fills. Avui, en 2017, els xiquets i xiquetes valencians tenen els llibres gratuïts gràcies a Xarxa Llibres. Això és política d'igualtat d'oportunitats i de rescatar persones. Política valenta, valenta. En 2015, les xifres han demostrat
que el govern del Partit Popular era el govern de la incompetència lingüística, a banda d'altres moltes incompetències que, si les tinc que contar totes, no acabem. La incompetència lingüística, això diuen les dades. Ui, i que no ho dubte ningú, tenim un decret de plurilingüisme que traurem endavant. Professors nadius d'anglès, i en este país els xiquets sabran castellà, valencià i anglès. Perquè mireu, valentia és que tots els xiquets i xiquetes puguen tindre una educació de qualitat, de coneixements i de valors. Per què abans no se volia la igualtat d'oportunitats? Perquè el Partit Popular tenia una cosa molt clara, i és que a un poble culte no el tiranitza ningú, i per això volien condemnar a una gran majoria social a no poder accedir a aquesta cultura. Això avui s'ha acabat, precisament per això, perquè nosaltres estem posant les eines perquè el nostre poble no el tiranitzi mai més ningú. En 2015, al nostre país la vivenda era un bé per a especular, per a que uns quants feren pelotassos, per a destrossar el nostre territori. I mentre se produïen desnonaments, se tirava la gent al carrer i se rescatava bancs. Avui, en 2017, tenim una llei de funció social de la vivenda que diu una cosa molt clara: la vivenda és un dret i, per tant, tot el món té que tindre accés a una vivenda. No és un bé per a que quatre se facin rics, és un dret constitucional que anem a garantir en esta llei. Això sí, necessitem que canvi la legislació en Espanya, perquè part d'esta llei, a banda de que el govern d'Espanya ens l'ha dut al Tribunal Constitucional, part d'esta llei no la podrem aplicar si no canviem les lleis en Espanya i les lleis injustes que rescaten bancs mentre es deixen a la gent en el carrer i sense casa. En 2015... En 2015 el nostre territori era com un... Arredeu, quin vent. En 2015 el nostre territori era com un tauler de monopoli. Se'n recordeu? La costa era un lloc per a construir, encara que després les vivendes estigueren buides. Tot el territori s'havia convertit en un pai. S'havien convertit el país en un pai, sencer. Bé, en 2017 ja tenim el pla de protecció del litoral i hem dit, oiga, el nostre territori no és un tauler de monopoli, és la nostra riquesa, és el nostre paisatge i ja ho ha de ser-ho també els dels nostres fills i els dels nostres nets, i ja hem protegit el territori. En 2015 la desocupació s'havia instal·lat i la falta de perspectives, i el que és pitjor, s'havia instal·lat la desesperança i la tristor en el nostre país. Avui ja podem dir que hem baixat la desocupació del 20% per primera volta en molts anys, i queda molt per fer, és obvi, però ahir tenim la Valem Joves, per a 4.000 joves que podran formar part de les plantilles dels ajuntaments i, a més, reforçar aquests ajuntaments, a banda de tenir una oportunitat formativa i remunerada. Avui tenim que el nostre govern el feliciten per a la Valem Territori per part de la OCDE. Quant feia que no felicitaven el govern valencià per algo bo, si no només apareguem per coses roïnes. En 2015 este era el territori on els rics pagaven menys impostos i les classes populars i mitjanes pagaven més impostos de tota Espanya. Vos doneu compte, no? El món al revés. Els rics, els que menys pagaven de tota Espanya, les classes populars i mitjanes, les que més pagaven de tota Espanya. Pues oui, en 2017 hem baixat els impostos a 1.500.000 persones de classes populars i mitjanes, i li les hem pujat a 50.000 persones, dices que estan en la franja alta, i encara així ingressarem més diners. En 2015 dèiem, l'agricultura ha de ser una eina de vida, els joves han de poder incorporar-se a l'agricultura, no pot ser que s'abandone
de la manera que s'havia abandonat els nostres agricultors i agricultores, perquè un poble que abandona la seva agricultura està condemnat a fracassar. Ui, estem fent polítiques de quilòmetre zero per a que els agricultors puguen fer venda directa, per a que tinguin un marge per a guanyar-se la vida. Estem promocionant l'agricultura ecològica com a transició ecològica de l'economia. Estem posant l'agricultura una altra vegada en la dignitat que tenia que estar. En 2015, els residus eren font de contaminació al nostre país, i no només de contaminació ambiental, també de contaminació política i social. Recordeu Brugal, els residus s'utilitzaven per a la corrupció, no per a fer una gestió responsable. Ui, s'han tancat abocadors. Ui, la gestió de residus que es proposa és una gestió circular, sostenible, ambientalment i socialment sostenible, que crearà, a més, llocs de treball, i que tampoc s'enganya ningú a això, eh? Amb els temps que toque, amb el diàleg que toque, però la política de residus d'este país se va posar a l'avantguarda del món. Que no s'enganya ningú, força consellera, que tota aquesta gent està amb tu. En 2015, recordeu, en este país, quan hi havia un incendi, després podia anar una empresa a traure la fusta crema i fer negoci. Clar, que casualitat que quan s'aprova aquesta norma se'ns crema mig país. Se'n recordeu? Ui, en 2017, això ja no és possible. Hem llançat un missatge ben gran, i és que en els incendis no se fa negoci i la gestió forestal té en compte la biodiversitat i és sostenible. En 2015, la corrupció s'havia instal·lat en totes les institucions del nostre país, Generalitat, ajuntaments, diputacions, tot el que tocava al PP estava corrupte, desviant diners públics per a interessos particulars, per a finançar el seu partit i per a enriquir-se quatre sanguangos d'aixos que tenien allí. Ui, tenim una conselleria de transparència, pionera també, quan van canviar els governs, un codi de bon govern, un portal de transparència. Avui cada valencià i valenciana sap en què se gasten els seus diners, perquè els diners públics són de tots, no són del govern. Ui! Estem ultimant una llei per a controlar els lobbies, perquè la política efectivament té que atendre a l'interès general i no a l'interès d'uns quants. I la transparència és la millor vacuna contra la corrupció. I per tant, dues coses importants també, i també s'ha de dir. Ui, tenim un govern que no furta i a més unes polítiques que prevenen la corrupció. En 2015 estaven encara en el govern aquells amics de Blasco que furtaren els diners de la cooperació valenciana. Els diners que tenien que haver anat a la gent més vulnerable d'este planeta se'ls havien furtat. Ui, ja tenim un pla de cooperació que garanteix el 0,7% en cooperació per a que els països més empobrits puguen eixir endavant. Eixa és la diferència. Ells els furtaven els diners. Nosaltres anem a dur-los els diners. En 2015, la justícia era un servei públic abandonat, inaccessible per a molta gent que més ho necessitava. I la justícia és un servei públic essencial sense el qual no hi ha drets i igualtat en la societat. Una justícia sense mitjans, moltes voltes, a més, conscientment sense mitjans, per a no poder perseguir els corruptes. Ui, hem ampliat la justícia gratuïta per a que més gent pugui tindre accés i que en este país ningú se quede sense poder anar als tribunals per falta de diners. Estem ultimant la xarxa pública de víctimes del delicte per a que siguin ateses en una xarxa com cal i no en un xiringuito que tenia el PP per a enxufar a la seva gent. I miren, efectivament, també un avís al Ministeri de Justícia. Vostès no poden posar la justícia al servei dels corruptes,
No poden utilitzar el Ministeri de Justícia per a que la corrupció quede impune. I Compromís estarà així per a evitar això. En 2015 al nostre país encara quedava molt per a reparar a les víctimes del franquisme. Avui, en 2017, ja tenim un projecte de llei de memòria democràtica i, a més, en les nostres ciutats s'han obert les alberedes, s'han obert els carrers i s'han obert les places a la democràcia, a la llibertat i als drets front als carrers franquistes que encara estaven en les nostres ciutats i municipis. El PP ens acusa d'obrir ferides, d'obrir ferides. I jo els dic, no, senyors del PP, vostès s'imaginen en Alemanya un carrer que es diguera Adolf Hitler? Vostès s'imaginen en Alemanya un carrer, una plaça que es diguera Tercer Reich? S'imaginen un carrer amb el nom de Goebbels? Entonces, per què tenim així carrers que es diuen, o places que es diuen la Divisió Azul, que són els que lluitaren al costat del bando de Hitler? Pues miren, senyors del PP, no estem obrint ferides, les estem tancant 75 anys després. I que ningú ho dubte, que ningú ho dubte, canviarem el nom dels colpistes, franquistes i torturadors per noms d'homes i dones valentes que han millorat el món. Alacant, estem en vosaltres! Tota aquesta gent està en vosaltres! I parlant de reparar, en 2015, l'Associació de Víctimes del Metro encara no havia sigut rebuda per la Porta Gran de la Generalitat. I podem dir, amb la cara ben alta, que el primer que va fer este govern del Botànic va ser obrir les portes del Palau de la Generalitat a l'Associació de Víctimes del Metro i entraren per primera volta per la Porta Gran de la Generalitat. I ja era hora. I per cert, hem reparat en la política, però també anem a seguir reivindicant i demanant que se repare en la justícia. També s'ha de reparar des de la justícia. En 2015 teníem un govern submís al govern central, no sé si recordeu aquella famosa frase del president Fabra dient que si calia se baixava els pantalons. Bueno, doncs els va baixar moltes voltes. Ara no tenim un govern submís a Madrid, al govern central. Tenim un govern que està dempeus, tenim un govern que està reclamant finançament, inversions justes, un tracte just, i està reclamant la regularització del deute. Tenim un govern que està demanant inversions com el corredor mediterrani, no el corredor central, el corredor mediterrani, que ho tinga ben clar el senyor Rajoy. I no afluixarem. I sabeu per què no afluixarem? Perquè el 24 de maig de 2015 la valentia es va instal·lar en tots i cadascuna de les persones que votaren per el canvi. Perquè el 24 de maig de 2015 posarem dempeus este país. I per tant no afluixarem perquè hem decidit que no volem ser un poble de segona. No volem ser més que ningú, però estem farts de ser sempre menys que tots. S'ha acabat. Prou, senyor Rajoy, senta la veu d'este poble. I sí. Sí. Diputats i diputada del Congrés, senadors de Compromís, sí, l'hem de fer fora a Rajoy i a tota la seva parentela. Hem de fer fora els que han instal·lat la corrupció
en les institucions, en la mèdula. Hem de fer fora els que utilitzen el Ministeri d'Interior i de Justícia per a tapar la seva corrupció. Hem de fer fora els que retallen en drets socials mentre li paguen a Florentino Pérez per el desastre de Castor més de 1.700 milions d'euros. Vergonya. Vergonya dels que deixen pel camí a la gent mentre fan que altres acumulen poder i capital. Els hem de fer fora. Ànim, companys i companyes, ixa moció de censura té que eixir endavant. Feu lo que faça falta, perquè així teniu a tot un poble també recolzant-vos en això. Això també va per així, la primera fila. A veure si ho aconseguim entre totes i tots. Vinga, anem allà. Mireu, en 2015 teníem un govern del que la gent s'avergonyia. I anaves per ahir i la gent tenia que baixar la cara perquè totes les notícies que eixien als telediaris i en els diaris eren sobre corrupció. Corrupció valenciana, deien. I ens van passar també molt de temps dient no, no, no és corrupció valenciana, és corrupció del PP. De la mateixa manera que ara no és corrupció madrilenya, és corrupció del PP. I el poble valencià i el poble madrileny són víctimes d'aquesta corrupció i no són artífecs d'aquesta corrupció. Per tant, ara, quan anem per ahir, anem en la cara ben alta. El govern a la valenciana és un exemple a exportar. El govern a la valenciana ens dona prestigi. El govern a la valenciana, molts altres territoris diuen quina sort teniu, i no és que siga tanta sort, és que hem treballat molt i hem fet polítiques valentes. Efectivament, ara som exemple, quan abans érem vergonya. Ara respirem, com fa el vídeo, que per cert és preciós. Respirem, alenem, reparem, reconstruïm, amb polítiques valentes. Hem millorat la vida de la gent i només vos he contat algunes coses. I mireu, el que més m'agrada del vídeo és una cosa que també vam fer en valentia. Nosaltres diguérem, d'esta no se pot eixir a soles, d'esta no se pot salvar uno individualment. O ens salvem tots uns a altres o no se n'eixirem. I el vídeo ho mostra ben bé, i és que no es tracta de pujar a la superfície individualment, sinó donar alè a tots els que tenim al costat en aquesta germanor que hem construït des de Compromís, sabent que el nostre destí està unit al destí de cadascú dels veïns i conciutadans que tenim, que no se pot ser feliç si al teu voltant n'hi ha infelicitat. Això és el que hem fet, donar-nos alè a uns als altres, i així estem eixint a la superfície. Enhorabona per el vídeo. I ho hem fet amb polítiques valentes, de coses xicotetes. Se'n recordeu en el 2015 quan dèiem la felicitat de tots els dies és la de les coses xicotetes, la de tindre un centre escolar que siga de ratxoleta, si pot ser, la de tindre els llibres, la de tindre una sanitat sense llistes d'espera, la de tindre la dependència assegurada, la de tindre, en definitiva, aquestes coses xicotetes de la vida, però que ens fan feliç un poquet tots els dies. Se'n recordeu? Doncs això són els canvis que estem fent. Xicotetes coses, sí, però irreversibles. Ningú podrà tirar-les enrere i ningú ho farà. Mireu, ho hem fet possible amb polítiques valentes, valentes com vosaltres. Gràcies, gràcies a vosaltres. Però ara vull demanar-vos una coseta més. Val? Hem arribat fins ací, mireu. A mi mateixa me pareixen un munt de coses, no? Me pareix increïble com hem fet això en 2 anys, no? Però ho hem fet i queda molt per fer, queda moltíssim per fer, queda molt per rescatar, molt per canviar, molts ossos que tocar, efectivament, i ho anem a fer. Però vosaltres fóreu els agents del canvi, els artífecs del canvi. Ara vos demano una cosa, heu de ser ambaixadors i ambaixadores del canvi. Conteu-li a la gent el que està passant al nostre país. Compartiu amb la gent el que està passant al nostre país, al treball, a la porta de l'escola, en la cafeteria. Compartiu
amb la gent i sigueu ambaixadors i ambaixadores del canvi. Ara podeu anar amb la cara ben alta. Teniu governs en els municipis i un govern de la Generalitat que podeu sentir-se orgullosos d'ells. Per tant, en la cara ben alta, en la cara ben alta, assumint la veu del nostre poble que vam assumir fa tant i que ara tenim que seguir assumint i portant com a bandera, amb un poble dempeus i conscients que mai més ningú farà que este poble es posi de genolls, aneu i sigueu ambaixadors i ambaixadores del canvi. Vos estime, gràcies, visca Compromís, visca la gent valenta de Compromís, visca!